L'Ajuntament de Banyoles va aprovar la seva darrera sessió plenària una moció de suport a la iniciativa del tren tram Olot-Banyoles-Girona. El text el va presentar el grup municipal de Sumem Banyoles en nom de la comissió promotora del projecte. En la moció es posa de manifest la vinculació de Banyoles amb les ciutats properes d'Olot i Girona, on van a treballar molts banyolins i banyolines cada dia. El tren-tram planteja una nova línia de transport públic que uniria les tres poblacions amb un pressupost aproximat de 600 milions d'euros i disposa d'un estudi de viabilitat. La proposta ja ha rebut el recolzament de municipis per on passaria la infraestructura i de les cambres de comerç, ja que enllaçaria diversos polígons industrials. Des de Sumem Banyoles es defensava aquesta iniciativa perquè la consideren sostenible i necessària per transformar l'actual oferta de transport col·lectiu. Entenem que aquesta és una proposta de futur, que és sostenible i sobretot que és necessària. Necessària perquè impulsa un transport col·lectiu actualment a la nostra comarca poc eficient i molt contaminant, el promociona en un format més adequat a les necessitats reals i sobretot respectuós amb el medi ambient. Estem parlant d'un tren tram que utilitzarà energia verda en el seu 100%. La moció va rebre el suport de l'equip de govern i també d'Esquerra Republicana. El portaveu del republicà, Jaume Botinyà, defensa que cal una aposta clara pel transport col·lectiu. En canvi, el portaveu de Convivència i Progrés, Quim Fernández, es va abstenir. Tot i assegurar que per principis no es poden oposar a una transformació de la mobilitat que aposta per un model més sostenible, Fernández va argumentar que no tenen prou dades per valorar l'impacte ambiental d'una obra d'aquesta magnitud, ni quin impacte tindrà en la xarxa d'infraestructures que té ara mateix aquesta àrea, ni quina inversió serà necessària. Està clar que en els propers anys cal una aposta, en els propers anys i en un futur molt proper, caldrà una proposta decidida per al transport col·lectiu i evidentment públic, bàsicament per dos temes. El transport públic sol ser molt més segur que el transport en vehicle privat i, a més, doncs, hi ha un tema de sostenibilitat que això sí que és un tema indiscutible. No coneixem, no tenim dades ni de l'impacte ambiental que això provocarà, ni de quina repercussió tindrà en la xarxa d'infraestructures que té ara mateix aquesta àrea de la qual vostè parla i que nosaltres creiem també que ha d'estar molt ben connectada. No tenim tampoc, malgrat que en la seva moció es demana a la Diputació, a la Generalitat i a l'Estat l'estudi i l'acord per a la previsió dels recursos, la inversió necessària. No tenim coneixements o dades sobre quina inversió podríem estar parlant. A banda de donar suport a la iniciativa, la moció reclama l'inici dels estudis de viabilitat necessaris per fer possible la millora del dret de mobilitat que aquest projecte d'emissió zero suposa per la ciutadania del municipi. També demanar a la Diputació de Girona, la Generalitat i el Govern de l'Estat l'estudi i l'acord per la previsió de recursos i la inversió necessària per fer possible el projecte de tram-tren.